Gràcies especialment als mitjans de comunicació. Sabeu molt bé que la projecció, la informació del que les universitats i especialment les universitats públiques i en aquest cas particular la Universitat de València estem fent per a que puga plegar a la societat, necessitem del vostre, en fi, del vostre compromís, del vostre ajut, del vostre enteniment. Per tant, doncs moltes gràcies també molt especialment als mitjans de comunicació. Hoy es una realidad, tenemos un horario nuevo y Ontinyent se ha convertido en una ciudad universitaria. El objetivo de la Fundación Universitaria de la Vall d'Albaida pues era convertir a Ontinyent en una ciudad universitaria donde nuestros jóvenes tuviesen una formación teórica de calidad y una proyección de futuro que pudiesen posteriormente conseguir un empleo de calidad. Caixa Ontinyent está orgullosa de ser patrono de esta fundación, junto con los demás patronos, con todos a los que le agradecemos profundamente su colaboración, especialmente al Ayuntamiento y todos sus concejales. Gracias, Jorge, por tu dedicación. A mi querido amigo y compañero, don Esteban Morcillo, rector magnífico de la Universidad de Valencia, que se ha implicado personalmente en este proyecto, y Caixa Ontinyent, desde el punto de vista económico, ha ayudado dentro de sus posibilidades, no solamente económicamente, sino también participando y gestionando la administración de esta fundación. Aparte de que nuestra aula de cultura, pues muchas de las cosas que se hacen en esta fundación universitaria, pues imparten también ahí muchos actos. Nada más, solo decir que nosotros generamos los beneficios que generamos, los invertimos allá donde los generamos, nuestros beneficios pasan a obra social. Y en el caso de esta fundación, pues más del 50% de lo que nosotros dedicamos a educación lo invertimos en la Fundación Universitaria Vall d'Albaida. Tengan presente siempre que en esta línea Caixa Ontinyent seguirá en todo lo que suponga un bienestar de futuro para la población de toda la comarca. Y muchísimas gracias por haberme escuchado. He volgut de manera deliberada que el llistat que acabe de llegir fora extens i complit. I ho he fet així per la senzilla raó que l'acte d'inauguració 30 de març de 2015 del nou campus de la Universitat de València Ontinyent és un d'eixos moments que omplin d'orgull una ciutat com la nostra. Una ciutat que deu sentir-se ben satisfeta d'haver aconseguit una fita que està a l'abast de poques ciutats del seu tamany. Una ciutat que enmig de la pitjor crisi econòmica i social que havíem conegut està fent front als seus reptes amb valentia i solvència, apostant decididament per l'educació, el talent i la innovació com a pilars bàsics sobre els quals forjar el nou futur. En este projecte comú que és Ontinyent, hem de ser conscients que tots i totes, veïns i veïnes, de la transcendència històrica del moment, de la importància d'allò que avui celebrem i que no és altra cosa que la consolidació del projecte universitari d'Ontinyent. Un projecte que va néixer precisament de la ferma voluntat de tots els agents polítics i socials de la ciutat i de la comarca, de l'Ajuntament, de la Caixa d'Estalvis, de la Mancomunitat, el president del qual també ens acompanya avui ací i al qual vull agrair que ens acompanyi una vegada més, sindicats i empresaris per dotar a les futures generacions d'uns estudis universitaris oficials. Cal destacar que per aconseguir el seu propòsit, els seus impulsors pensaren primer i convenceren després a la principal universitat valenciana i a una de les més importants d'Europa, la Universitat de València Estudi General, a qui l'Ajuntament va concedir la medalla d'or de la ciutat en reconeixement a la seva aposta per Ontinyent i la comarca. Tots aquells que en el seu dia pensaren que una ciutat com Ontinyent podria tindre al seu abast un campus universitari són en gran part culpables de que avui estem ací. Per a ells i elles, el meu agraïment i el de tota la ciutat. Com també, com no, hem d'agrair l'esforç i el treball de tots aquells i aquelles que han espentat durant tots aquests anys este projecte, que han aconseguit fer-lo arribar fins a bon port, perquè estic convençut, i així ho van pensar també els meus predecessors, que la presència a Ontinyent de la Universitat de València és una de les herències més valuoses que els governants d'una ciutat podem deixar a les properes generacions. Els he de reconèixer que des del primer moment l'aposta per la universitat ha estat un objectiu prioritari, quasi diria una obsessió per al govern d'Ontinyent. Començarem per sol·licitar el canvi del grau de finances i comptabilitat al DEADE amb molta més demanda i ho farem gràcies a la comprensió i l'esforç del seu degà Vicent Soler. Continuarem apostant per portar nous projectes a Ontinyent i mitjançant la tasca del vicerrector Jorge Hermosilla, la ciutat es va convertir en seu d'Unimajors, avui Unisocietat, ha acollit la Universitat d'Hivern, esta vesprada la de primavera, ha celebrat importantíssims actes inaugurals i ha rebut exposicions de màxim interès. I a més,
En estos 4 anys hem aconseguit implantar un nou grau, el de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, anant sempre de la mà de 2 persones que han estat claus per arribar a bon port: la vicerrectora Maria Vicenta Mestre i el degà Vicent Anyó. Acabar esta legislatura inaugurant este nou edifici constata que el repte valia la pena, que no ens vam equivocar quan vam decidir que la universitat tenia que ser un eix de govern, que tenia que ser un eix de la legislatura, i que a la fi l'esforç compartit i la insistència, i el vicerrector Juan Luis Gandia sap bé del que estic parlant-li, sempre tenen els seus fruits. Gràcies a tots ells i a elles pel seu esforç. Per això penso que un dia com avui el més honest, el que jo puc fer, és especialment agrair una vegada més a qui s'ha implicat en la millora del nostre poble quan era més necessària l'ajuda i menys els recursos. Gràcies, senyor rector, gràcies, Esteban Morcillo, gràcies a la institució que representes per la seva aposta per Ontinyent, sempre sincera i decidida. Per això vull donar-li les gràcies, rector, per apostar per la Vall d'Albaida, per la gent de les comarques, per facilitar a la nostra gent el nostre progrés intel·lectual i humà. Però tampoc puc passar per alt el treball que ha desenvolupat Caixa Ontinyent i molt especialment el seu president, Antonio Carbonell, per al qual només puc tindre un dia com avui paraules d'agraïment per la implicació personal i incondicional en el projecte. De fet, jo no em cansaré de repetir que sense la força de Caixa Ontinyent, sense la empenta que té Caixa Ontinyent, haguera estat pràcticament impossible emprendre aquesta tasca i fer-la arribar a bon port. Igualment, voldria agrair també als membres del patronat de la Fundació Campus Ontinyent, una entitat on, a més de l'Ajuntament, la Caixa i la Universitat, estan representats la Mancomunitat, els sindicats, UGT i comissions, i les patronals Coeval i Ateval. A tots ells i elles, moltes gràcies per la vostra implicació i per les vostres aportacions. Per acabar, vull agrair, com no, al meu regidor d'Educació, a Pepe Pla, de qui només puc dir que paraules de reconeixement, perquè ha sigut molta i molt constant la feina que ha fet. Pepe, gràcies per tot, mai ho oblidarem. M'agradaria, finalment, que fórem conscients que quan parlem així no estem regalant-li els oïts a ningú. El que estem fent és valorar el que s'ha fet al lloc en el qual ens trobem. Per a tots els que tenim responsabilitats de govern en moments com els actuals, sabem de la transcendència de destinar més de 3 milions d'euros a construir un edifici a Ontinyent o de destinar recursos a la Fundació Universitària. Sabem de l'esforç que s'ha fet i, per tant, per això volem agrair-lo. Senyores, senyors, necessitem rodejar-nos dels millors. Necessitem generar un capital humà amb una elevada qualificació que es permeta afrontar els nous temps. I tot això i més ho té el món universitari. Efectivament, sempre dic que hem de generar, retindre i atraure talent. Ontinyent i la seva comarca viuran els propers anys una transformació mai viscuda i per a la qual necessitarem gent ben preparada i formada. Així que hem de ser capaços d'aprofitar la potència de la Universitat de València per a formar a la nostra gent i generar ocupació d'alta qualitat. Només així atraurem el talent i evitarem que se'n vagi el que tenim. Hem de saber explorar tots els camins que la universitat té oberts per tal que la nostra gent trobi allò que necessita per eixir endavant. Com sovint diu el nostre rector, la llavor investigadora de la universitat no té altra finalitat que la de ser útil a la societat a la qual serveix. Sabem que generar en la gent el sentiment de pertànyer a una ciutat universitària no és tasca fàcil, però també pensem que anem pel bon camí. Senyores i senyors, concloc. He de reconèixer-los que com a alcalde d'Ontinyent, avui és per a mi un dia ple de satisfaccions i d'alegria. Pense que no tots els dies s'inaugura un campus universitari com este d'Ontinyent, però tinguin també la seguretat de que per a mi i per al meu equip el millor està per vindre. La prova està que a curt termini tenim prevista la ficada ja en marxa d'una càtedra conjunta d'innovació i internacionalització i d'un màster d'enologia i gestió agroalimentària que impartiran conjuntament les universitats de València i Alacant. A més, tenim el repte de continuar treballant per aconseguir ampliar el número de carreres. Que ho podrem aconseguir amb l'ajuda de tots, ara ja no ho dubta ningú. És més, ho hem fet en els moments més difícils. Els puc assegurar que seguirem apostant per crear les condicions necessàries per generar modernitat, innovació i treball. En este repte, al qual vull convidar a tots vostès, alumnes, professors, polítics, sindicats, empresaris i ciutadans, tenim a la universitat, a Caixa Ontinyent i a tota la societat de la nostra part. Aprofitem-ho. Moltes gràcies. La paraula gràcies, jo crec que en aquest cas
té també un significat de vincle. Gràcies representa un vincle. Jo estic molt agraït com a representant institucional, com a representant de la Universitat de València, d'haver escoltat les gràcies de la Fundació Vall d'Albaida, de Caixa Ontinyent i del senyor alcalde, i que d'alguna manera pues, representa i simbolitza a totes les persones, a la societat. Però jo també tinc que expressar el meu agraïment. La presència de la Universitat de València ha estat també volguda per la societat a Ontinyent i a la Vall d'Albaida. I després és ben clar que a banda de l'estima i de l'afecte ha hagut una voluntat política i social per a la presència de la Universitat de València a aquesta part del territori. Jo les dues reflexions que volia fer en realitat són què simbolitza, què representa la Universitat de València? A mi la primera idea que em ve quan es parla de la Universitat de València és l'idea patrimonial. Som patrimoni dels valencians i dels valencianes, el que inclou, evidentment, a tot el territori. Però la nostra voluntat és que la Universitat de València pertany a tota la societat valenciana. I si volem futur, cal fer una inversió en coneixement. Fa més d'una dècada es comencen uns estudis a la ciutat d'Ontinyent. Avui la realitat que té la ciutat d'Ontinyent són 3 carreres superiors. Els estudis de magisteri infantil, els estudis d'administració i direcció d'empreses i els estudis de ciències de l'activitat física i l'esports, que donen accés a uns títols superiors absolutament equivalents a la resta de títols superiors universitaris que s'imparteixen en les universitats, en el sistema universitari. Fa 5 anys jo vaig vindre, quan era un candidat a rector, amb una candidatura. Vaig portar al Consell de Govern una votació al voltant d'ha de decidir què és el que volíem fer i probablement una conseqüència d'aquella votació de Consell de Govern és avui la inauguració d'aquest edifici. No necessite dir pues, els metres quadrats que té l'edifici, crec que està a prop de 1.700 o 1.800 metres quadrats. Volia aprofitar aquesta intervenció pues, per agrair públicament tant el pla director inicial de l'arquitecte Ramon Esteve com l'execució de les obres per banda d'un arquitecte que és molt volgut a la casa, Antonio Escario, que està així en aquest acte. També hem volgut que quan l'acte d'inauguració formal tinguera lloc, hem volgut que l'edifici estiguera en ús. Jo crec que això és important. És a dir, és un edifici que ja està pensat com a aulari d'una manera pues, molt més moderna i actual. Però, per altra banda, està i és magnífic per la combinació que suposa el que aquest edifici siga el company de l'edifici històric del Col·legi Lluís Vives i acabe ja fent l'última reflexió. Un aulari representa, evidentment, l'esforç docent de la universitat, però la universitat representa molt més coses. Més enllà de la visió docent, avui la universitat representa un conjunt de binomis. Universitat-ciutat. Nosaltres hem donat un pas més. Replegant aquest agraïment que ha expressat el president de Caixa Ontinyent i que ha expressat el senyor alcalde en nom de tot el conjunt de les persones, aquest agraïment el faig meu i els torne. Gràcies a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies.